Benimocions col·labora en Fem País perquè apoyem la idea d'atraure a la gent a descobrir més l'entorn de quilòmetre zero, que molta gent no té idea. Una persona que vulgui fer aquesta activitat en Benimocions trobarà una ruta que és un dels trams més naturals de la part del riu Ebre i una tranquil·litat i serenitat que a pocs puestos ho podrà trobar. El tram és d'uns 12 quilòmetres, la durada la marca molt la gent que ve, però normalment no passa de les 2 hores i mitja. Hem fet un recorregut de més o menys 12 quilòmetres i, per sort, al mig hi havia un lloc on descansar una estona perquè acabes dels braços ben cansat. El que més m'ha agradat a mi de tota l'experiència és el paisatge, perquè jo soc d'Andalusia i en el meu poble no tenim aquest paisatge i el Pau, el monitor, ens ha ajudat molt en tot.